Gràcies, alcalde. Bona tarda, alcalde, regidors, regidores, veïns i veïnes. Molts ja em coneixeu. He nascut a Tiana, el meu marit també. He format la meva família al municipi i he gaudit intensament del poble al llarg de la meva vida i espero poder continuar fent-ho. De fet, quan se'm va proposar sumar-me a l'agrupació d'electors de Junts per Tiana, un dels aspectes que em va convèncer va ser la possibilitat de treballar per poble, per tal que els meus fills i els de tots puguin viure i gaudir del poble que jo he estimat i estimo tant. I això només és possible si treballem, entre altres coses, per garantir un habitatge assequible. Per altra banda, qui encara no ho sàpiga, sóc una de les afortunades de tenir un pis d'HPO, i sí, a la zona de Can Gaietà, precisament davant on es vol fer aquesta nova construcció. Fa 20 anys que sóc veïna de la zona. Vaig anar a viure quan tenia uns 26 anys, més o menys. Alguns dels veïns ja eren reticents a aquesta edificació. Doncs vull comentar que fa 20 anys que visc a la zona i no hem donat ni un mal de cap als veïns. Hi ha una bona convivència veïnal i amb el temps hem demostrat que aquestes reticències inicials eren infundades i ara no hauríem de cometre el mateix error. Fa unes setmanes jo mateixa vaig poder viure una reunió amb els veïns de la zona. Els vaig intentar explicar que els pisos eren per empadronats a Tiana, però estaven neguitosos, preocupats, i alguns van arribar a expressar que no volien guetos a Can Gaietà. Aquí em vaig preocupar jo. Els vaig explicar que jo era propietària d'un pis d'HPO i que això no era guetos, que Can Gaietà és una zona totalment oposada a gueto. Vaig fer el que crec que hauria de fer un càrrec electe, actuar amb responsabilitat, intentar aclarir els dubtes i no provocar més confusions, sisplau. Els veïns i veïnes d'HPO som com la resta de veïns i veïnes de Tiana. Tenim quatre parets, tenim zona de pàrquing, tenim traster, tenim zona comunitària que ens podríem fer una piscina si volguéssim. No hi ha res que ens faci diferents als veïns que vivim en pisos d'HPO als que ho fan comprant un al mercat lliure. A Tiana no hi ha veïns de primera i veïns de segona. Tots som igual. I el tema que ens ocupa, tots formem part d'una comunitat veïnal que va molt més enllà de Can Gaietà. I m'agradaria que tots els regidors i regidores treballem perquè sigui així i ho expliquem així. Els veïns de Can Gaietà tenim la sort de poder gaudir la natura a 200 metres, caminant a 5 minuts. Per tant, no prioritzem projectes en aquesta zona que són imprescindibles per intentar evitar construir habitatges assequibles per als nostres tianencs. Sabeu què hi havia abans de tot el que s'ha construït a Can Gaietà? Hi havia vinyes, clavells, zones on anàvem els joves a gaudir. Ara sembla que ja no ens interessa la història de Tiana. El poble ha canviat per tothom, però manté la seva història. I aquesta zona forma part dels orígens del poble. Centenars de persones han vingut a viure aquí i el poble els ha acollit bé. Els pobles el fan la gent que viu. Donem l'oportunitat que tothom que ho vulgui es quedi a Tiana. La meva generació va tenir l'oportunitat. Fem que aquests 9.300 habitants que hi ha a Tiana també tinguin l'oportunitat. No tanquem les portes a ningú, sisplau. Gràcies.